A la línia has de frenar. Vale? Per tirar endavant, has de fer un cercle. Amb les dues mans has de dibuixar un cercle cap amunt. Vale? Fent força tirar-les cap endavant. Si vols frenar, has de fer el cercle, però a l'inrevés. Aquests nens i nenes han pogut provar, per primera vegada, una bicicleta adaptada en un circuit viari. En comptes de tindre els pedals a baix, doncs tens que fer l'esforç amb les mans. És un pràctic, però que al tindre immobilitzades les cames, doncs costa una mica, perquè no sé, estic acostumbrada a moure-la. És una de les activitats de la Festa de la Infància, que un any més ha omplert l'esplanada de l'Estació del Nord de famílies. A través d'activitats esportives i jocs, els més petits han pogut conèixer i comprendre els seus propis drets, com en aquest taller, on han retallat i dibuixat les seves reflexions. Estic dibuixant una família perquè els nens han de tenir cada un una família. Un dibuix d'una nena que està impedint que hi hagi que ja no hi hagi més pobres. Ella potser és una mica petita encara, però està bé que sigui una cosa que ho internalitzi d'alguna manera, perquè espero que en el seu cas mai tingui problemes per tenir uns drets fonamentals, però ha d'entendre també que hi ha nens que potser que sí, tenen aquests problemes. La festa és un reconeixement dels drets dels nens i nenes i té per objectiu donar-los a conèixer. A més, enguany commemora el 25è aniversari de la Convenció sobre els Drets dels Infants de les Nacions Unides, aprovada el 20 de novembre de 1989. La importància d'un dia com avui, que fem 25 anys, doncs és garantir que aquests drets no es vegin vulnerats i que els nois i noies, si saben que algun company seu té algun problema relacionat amb educació, amb salut, amb participació, doncs que ho pugui explicar i es pugui queixar. Una jornada on els nens descobreixen que tenir una família, jugar amb llibertat o anar a l'escola són drets que no tots els infants del món tenen garantits.